Aquesta és una de les anomenades zones madures de què parla el decret llei. És la platja de Palma. Aquí es podran transformar hotels obsolets, per exemple, en habitatges de protecció oficial. El cambio de uso posibilitará que desaparezca oferta obsoleta o edificios turísticos inactivos y que se pueda proveer de soluciones habitacionales para la que hay mucha demanda. Els promotors es queixen que això suposa per a ells una competència i que els deixen desavantatge perquè ells han de complir molts altres requisits. El sector hoteler celebra que el decret faciliti augmentar un 15% les instal·lacions dels establiments turístics per adaptar-se a les normes sanitàries i modernitzar-se. Nosotros necesitamos adecuar, modernizar y transformar ese producto turístico tan necesario para que nos lleve hacia un turismo más sostenible. L'entitat ecologista GOP denuncia que no se'ls havia informat d'aquest decret llei. Consideren que no promou l'economia productiva i turística, sinó que fomenta l'especulació. Això és inaudit. No s'havia fet mai que qualcú pogués fer obra, per entendre'ns, sense demanar permís. No? Hem de veure si no estem hipotecant el nostre futur amb una activitat especulativa que jo crec que està abocada en el fracàs, perquè així ho demostren les crisis que hi ha hagut en l'economia financera. El GOP creu que les actuacions s'haurien d'encaminar a l'adaptació dels establiments al canvi climàtic i a diversificar l'economia. També es mostren decebuts a Terra Ferida. Consideren que el decret és un retrocés ambiental que només afavoreix les cadenes hoteleres.